Jo crec que l'afecta en dues vessants. Una, que el president Pujol és una figura, doncs, a nivell europeu, mundialment potser seria excessiu, però a nivell europeu reconeguda i coneguda, que s'ha passejat per tots els governs europeus en els seus anys de president, és una persona políglota, que ha explicat Catalunya en diverses llengües a diversos llocs i que per tant doncs, és una persona de reconegut prestigi, que tothom el recorda, tothom el té present, tothom associa el president Pujol amb una Catalunya pròspera, dinàmica, industrial, motor d'Europa, i en aquest sentit qualsevol cosa que fa o li passa o li succeeix al president Pujol doncs, té un efecte que va més enllà de les fronteres i per tant enmig del procés una notícia com aquella doncs, afecta, és una opinió que arriba a fora i com que arriba a fora i és una notícia negativa doncs afecta negativament. Jo crec que a més afecta en un altre sentit, i és que hi ha una part del discurs del procés que consisteix en dir o en dir-nos que a un país nou podem fer les coses d'una forma diferent. I la confessió del president Pujol doncs no és que li tregui força, però li treu força. No és que ho negui, no és que negui que en un país nou podrien fer les coses diferents, però en tot cas li treu la força de l'exemple, perquè clar, és el que és.